Hola, tenim bones notícies. A partir d'avui tornem a obrir el gimnàs, la sala de fitness i les dues sales d'activitats dirigides a l'interior. És per aquest motiu que parem de fer les classes online, perquè podem aprofitar, ara que tenim el gimnàs una altra vegada obert, per fer les classes presencials. A més, amb la bona resposta que hem tingut amb les activitats a l'exterior, continuarem fent activitats a l'aire lliure perquè no pareu de fer esport amb nosaltres. Si encara no us heu apuntat, consulteu la pàgina web, la graella d'activitats que oferim i també podeu trucar a les oficines del Club Natació Olot perquè us donin tota la informació. Us esperem!